I a Santa Maria, avui migdia, s'han cremat 6.000 metres a una zona agrícola en un camí rural en direcció a l'Aro. La intervenció de dues dotacions dels bombers d'Inca, un helicòpter i també una brigada de Libanat ha frenat la ràpida extensió del foc que s'havia produït a causa del vent. El foc ha afectat una zona de malers i també de garrovers i diferents casetes d'eines i la proximitat del focus amb un camí de pas fa pensar que hagi estat un incendi intencionat o bé per una imprudència en llançar una llosca.